Per respondre a la pregunta, té la paraula el president de la Generalitat. Doncs, senyora diputada, hem sigut molt clars. Nosaltres no convocarem eleccions, nosaltres tenim la majoria suficient per tirar endavant el nostre programa de govern, entre altres coses perquè si tu no governes et governen i nosaltres volem governar. Tenim el 49% de suport d'aquesta cambra, els diputats que representem la majoria, i si vostès consideren que poden tenir una altra majoria alternativa, si creuen que potser poden fer president d'aquest govern un altre dels membres de l'oposició, li suggereixo doncs, que parlin amb ells, formin aquesta coalició, Comuns, Ciutadans, PP, per exemple, no? I presentin un candidat alternatiu. Nosaltres tenim un pla que volem complir, nosaltres estem treballant amb tot el rigor i tota la professionalitat per tirar endavant. Seria una gravíssima irresponsabilitat en aquest moment per Catalunya plantejar-se eleccions, i nosaltres volem ser un govern responsable i que governa. Per respondre...